em dic Joaquim Brutau i us parlaré sobre el Prometeu i el Quirón. També us parlaré del Cronos, del Zeus, de la Maltea, que és la cabra que va alimentar el Zeus. Us parlaré de la Filira, la mare del Quirón. Us parlaré de la Pandora, de l'Epimeteo, del Decaulión, la Pirra, la repoblació de la Terra. La cosa comença quan el Cronos va anar a recollir el seu fill Zeus, el Cronos i la Rea i la seva dona, el seu fill Zeus, a Creta, per emportar-se'l una altra vegada i lluitar contra els seus germans titans pel regne dels déus. Al baixar a la Terra a buscar el Zeus, que estava a la illa de Creta amb la tribu dels Curetes, alimentat per la cabra Amaltea, resulta que el Cronos va conèixer a la Filira. La Filira era una oceànide, filla d'Oceano i Tetis, i el Cronos la va voler seduir. Però, esclar, com que anava amb la seva dona, es va transformar en cavall per seduir-la. I sí, la va seduir. I ella, una vegada seduïda pel Cronos, es va amagar en el centre de Tessàlia, en les muntanyes dels Pelasgos, i allà per tenir la criatura. Hi ha una altra versió que diu que el Cronos l'assetjava, ella per fugir del Cronos es va transformar en una egua i va marxar, i el Cronos llavors es va transformar en un cavall i fins que la va enxampar i sí, la va seduir, i llavors ella se'n va anar allà al centre de Tessàlia a tenir la criatura. El Cronos i la Rea van continuar a buscar el Zeus a Creta i la Filira, allà a les muntanyes dels Pelasgos, va tenir la criatura. Però una vegada va tenir la criatura va quedar espantadíssima perquè la criatura que havia tingut era un monstre. O sigui, de cintura en amunt era un home, però de cintura en avall era un cavall. Una vegada veient això, se'n va anar a veure el Zeus i li va demanar per el que més volgués que la transformés en algo perquè ella no volia passar la vergonya de tenir una criatura com aquesta. I sí, el Zeus ho va concedir i la va transformar en un arbre, en un tiler, un arbre de tila, un tiler. Llavors, la criatura aquesta, el Quirón, va quedar al cuidado del Zeus, es va fer molt amic de l'Apolo i va ser una persona molt interessada, sobretot amb les plantes medicinals i tot això. Era molt intel·ligent, és potser l'únic centaure intel·ligent de tots els que hi ha en la mitologia grega. Mira que en surten centenars, l'únic intel·ligent és el Quirón. El Quirón significa, el nom de Quirón significa hàbil amb els dits o hàbil amb les mans. Del seu nom deriven com el nom de cirurgia, cirurgià, quiròfano, o sigui, tot el que és aquestes coses, quiromassatge, tot el que és això deriva del seu nom, no? Era un home molt hàbil, era un home molt estudiós, era un home que va després ser mestre de quantitat de gent. Va ser mestre del Peleu, va ser mestre de l'Aristeo, del Càstor, del Pòl·lux, del Jasón, va ser mestre de l'Asclepio,
va ser inclús mestre de l'Hèracles, o sigui, era un home dedicat. Va ser el primer metge, per dir-ho d'alguna manera, el primer metge i veterinari, perquè ho curava tot, anava igual que fos home que bèstia, no? No. El Quirón no va voler mai, a pesar de ser germanastre de Zeus, no va voler mai viure en l'Olimp amb els déus. Sempre va voler viure en el món Pelió, que és on vivien els centaures. I això li va causar la mort, perquè els centaures eren molt dropos, tots plegats, i sempre anaven venguts, buscaven baralla, i una vegada l'Hèracles, que l'Hèracles n'havia matat molts dels centaures, una vegada estava barallant l'Hèracles amb els centaures i una de les fletxes de l'Hèracles, sense voler, es va clavar en la pota de darrere del Quirón. El Quirón, clar, era immortal, no podia morir, però és que tenia uns dolors terribles, i tan enormes eren els dolors que va anar al Zeus i li va dir: escolta, mira, treu-me la immortalitat, dóna-la a algun altre, però jo, escolta, això no ho puc aguantar, és massa dolor per mi i de més. Allà hi havia el Prometeo, i el Prometeo li va dir al Zeus: mira, si me la dones a mi la immortalitat, jo faré que els homes et facin sacrificis. I sí, el Zeus li va dar la immortalitat de Quiró en el Prometeu i el Quiró va poder descansar en pau finalment, i el Zeus el va posar a les estrelles en la constel·lació de Centauros, que per nosaltres és Sagitari. Molt bé. El Prometeu què va fer? El primer que va fer el Prometeu va ser matar un parell de bous, va fer dos parts, en una part va posar la cara de tots dos bous, embolicat amb la pell d'un dels bous, a l'altre va posar el greix i els ossos dels dos bous, embolicat amb l'altra pell de bou, i li va dir va anar al Zeus i li va dir: noi, què vols que et sacrifiquin els homes? Quin dels dos vols? El Zeus, com que va veure una de les pells més que lluïa més que l'altra, va dir: aquesta. I lluïa més la pell perquè dintre hi havia el greix. O sigui, el va destapar i va dir: bueno, doncs els homes et sacrificaran el greix i els ossos dels animals i ells es menjaran la carn. Això en el Zeus no li va agradar gens. No li va agradar gens perquè ja va començar a veure que el Prometeu no era de fiar. I què va fer? Va anar a l'Hèfesto, pels romans al Vulcano, i li va encarregar que fes una dona, que mullés una dona, i havia de ser la dona més maca, perquè aquesta dona després el Zeus li daria vida i hauria de ser preciosa. O sigui, sí, va fer i va mullejar una dona, i el Zeus, en aquesta dona que era molt maca, va bufar a sobre i li va donar vida. I li va dar el nom de Pandora. La va ensenyar a cantar, la va ensenyar a ballar, era un... I aquesta Pandora va anar en el Prometeu i li va dir: aquí tens això que t'he fet. La Pandora portava, a més, una àmfora. I el Prometeu, com que no es fiava gaire del Zeus, què va fer? Li va dir: mira, aquí en aquesta casa és una casa molt gran, jo estic visquent amb el meu germà Epimeteu, i per mi aquest regal que em fas és massa maco, massa bo, i jo no el mereixo. Per tant, podríem fer una cosa. Ell es casa amb ella,
el meu germà Epimeteu. Jo, com que visco aquí, igual disfruto de la seva presència, estic la mar de bé, però ja no tinc el regal aquest perquè és massa per mi. L'Epimeteu va dir d'acord, i bueno, total, que sí, es va casar l'Epimeteu amb la Pandora. La Pandora, tal com estava previst, un dia l'àmfora aquella que portava es va trencar i d'allà, d'aquella àmfora, van sortir tots els mals que té la humanitat. Les enfermetats, els sofriments, tot això van sortir d'allò de la Pandora. El Prometeu era molt amic dels homes, estava ensenyant als homes a fer eines, a conrear la terra, i el Zeus no n'estava gaire content dels homes. Primer perquè els sacrificis que li feien no li agradaven i després que no ho veia bé. Per tant, va castigant els homes i els hi va treure el foc. I va dir, si us voleu escalfar, us heu de posar al sol. Aquí s'ha acabat el foc. Però el Prometeu, com que estava ensenyant-los a forjar les eines, necessitava el foc. I què va fer? Va anar a la fragua de l'Hèfesto, va agafar foc, el va posar dintre d'una canya i el va baixant a la terra i el va portant als homes. Quan el Zeus se'n va dar compte, el va castigar. I com el va castigar? El va castigar agafant-lo, el va lligar encadenat en el dalt de tot del mont Caucas i allà un aligot cada dia li venia a menjar el fetge. I com que el Prometeu era immortal perquè tenia la immortalitat que li havia passat del Quirón, a cada nit el fetge se li regenerava i l'endemà al matí tornava a venir l'aguilot i se li menjava el fetge. Aquest era un turment per tota l'eternitat. És un dels 4 que estava castigat per Zeus a tota l'eternitat. Els altres 3 eren el Tàntalo, que estava castigat a set i gana tota l'eternitat, el Sísifo, que estava castigat a pujar una pedra per una muntanya tota l'eternitat, i l'Ixion, que estava castigat a estar en una roda de foc per tota l'eternitat. Són els 4 únics que tenien un càstig físic per tota l'eternitat. El Prometeu es va lliurar del seu càstig un dia que passava l'Hèracles per allà i va veure a l'aguilot i amb una fletxa va matar l'aguilot i va lliurar el Prometeu. Aquest aguilot era fill de Tifón i Equidna, com quasi tots els monstres que surten a la matèria. No? Total que va lliurar el Prometeu va quedar lliure. Si hagués sigut un altre, el Zeus s'hagués enfadat molt, però com que era l'Hèracles, que era la nineta dels seus ulls, doncs no va dir res i ho va deixar passar. El Prometeu tenia un fill que es deia Eucalion, el Deucalion, i l'Epimeteu i la Pandora tenien una filla que es deia Pirra. Aquests dos es van casar i Zeus els hi va encomanar el següent, a veure si us sona, que construïssin una balsa, que posessin menjar per 10 dies i que una vegada la tinguessin construïda l'avisessin. Sí, el Deucalion i la Pirra van construir una balsa, van posar menjar per 10 dies i li van dir al Zeus, ja està, ja tenim la balsa feta i menjar per 10 dies. Llavors Zeus va fer que plogués 10 dies i 10 nits seguides plovent. El món es va inundar, només van quedar sense aigua a la part de dalt de les muntanyes, on es van refugiar tots els animals, es van refugiar a la part de dalt de les muntanyes i els pocs homes que hi van poder també, i al cap de 10 dies va parar de ploure, les aigües van tornar a baixar i es van trobar
la Pirra, el Deucalion, en la terra, sense ningú, i llavors van dir en el Zeus, bueno, i ara què fem? I el Zeus va dir, no, ara heu de repoblar la terra. Bueno, repoblar la terra, però com? Hem de tenir fills ara, com? I el Zeus els hi va dir, agafeu els ossos de la vostra mare i tireu-los per sobre del cap. El Deucalion no va entendre res del que li havia dit el Zeus, però la Pirra, que era intel·ligent com sa mare, sí, ho va entendre de seguida. Diu, mira, la mare és la terra, els ossos de la terra, que són les pedres. I llavors diu, doncs agafem les pedres i tirem-les per sobre del cap. I sí, tant un com l'altre van agafar pedres, les van anar tirant per darrere, per sobre del cap, i les pedres que tirava la Pirra sortien, es transformaven en dones, i les pedres que tirava el Deucalion es transformaven en homes. I així van repoblar la Terra. Si us ha agradat, premeu el botó del like, i si us interessa més vídeos de mitologia, doncs només teniu que subscriure-vos.